Hola, avui som a Perpinyà, la capital de la Catalunya Nord, per preguntar a la gent quines són les peculiaritats del català septentrional i per saber en quins àmbits de la seva vida quotidiana utilitzen la llengua. Per cert, aquest vídeo està patrocinat per iTalki, un web per aprendre llengües. Si en voleu més informació, us deixem l'enllaç a la caixa de descripció. Som-hi? Som-hi! En quines persones i en quins àmbits parles català? Jo tinc la sort de poder parlar català a la meva feina. També tinc molts amics amb qui parli català i amb la meva família. Jo parlo català sobretot amb amics de la meva edat, companys de la Universitat de Perpinyà o gent amb la qual treballo. Principalment el parlo al treball, perquè tenim molta gent que ve de Catalunya, i si no ho parlo amb el meu pare i amb el meu avi del costat del meu pare. Jo abans tenia els meus besavis, no? Sí, besavis, que parlaven català un poc, so, podia parlar amb ells, i si no, no ho parlo, però el meu avi parla català, russa i unès. Tens amics amb qui parlis també el català? Bé, els meus amics amb qui era la Bressola. Jo tinc una tieta, sí, que parla català i té també una... Una escola per nens petits. Sí, per als petits, en català. A casa, quan l'avi se va morir, i se va parlar en català, pres així, dicció, i quan se va morir se va parar de parlar català. De fet, tinc una colla d'amics que surten o de la Bressol, que és l'escola associativa catalana, o d'Arrels, que és també una escola d'immersió en català. Jo vaig fer l'escola Arrels. Doncs tinc molts amics que parlen català, però entre nosaltres hem quedat amb el francès. Jo el català el parli amb molts amics, bàsicament, amb alguns familiars, els més grans. De fet, aquí hi ha molta gent que sap el català, però com que no és, per exemple, llengua oficial, fa que no sent gaire pel carrer, però hi ha molta gent que el sap. Amb meus amics de Catalunya del Sud, perquè a Perpinyà ningú parla català, molt poc. Llàstima, també tinc una família que són molt antics, però no parlen català. És molt difícil de parlar català amb gens d'aquí. La cosa que passa és que la gent més gran aquí, que va néixer al territori, molt sovint han après el català d'una manera més informal a casa, però ho han deixat molt ràpidament. Bé, de fet, la gent no parla molt, molt català. Són més les persones com jo, per exemple, que han fet l'escola catalana, o els avis i les àvies. Però ha tingut aquest reflex de dir, ara intentem tornar a trobar-lo a través dels nostres nens. Practicar aquí en el carrer, no. Això, justament, és una llàstima, perquè nosaltres hem après a parlar català des de que tenim 2 anys, però... Ara no podem practicar-lo, doncs perdem molt la llengua. I doncs hi ha tota una generació de joves que tenen entre 40 i 10 anys, 5 anys, a vegades, que surten d'aquestes escoles i que cada vegada més tenen aquesta visió molt més positiva i molt més atractiva de la cultura i de la llengua. Això després pot ser als comerços, pot ser al carnisser, pot ser... al restaurant, depèn d'on vagi, i jo sempre provi de parlar català amb tota la gent amb qui me creui, però sí, bàsicament els amics. Ara estic estudiant a la universitat, doncs a la universitat amb la majoritat de la gent, els professors, vet aquí. O sigui, a l'escola pública pots aprendre català? Sí, hi ha una escola pública que es diu l'Escola Arrels, on és un programa immersiu, donc, tot és en català i a poc es fa el francès. El que passa amb Arrels és que és una excepció en el quadre de l'estat francès. És l'única escola pública de França, és a dir, pagada on els mestres són pagats per l'estat francès, on de fet se faci un ensenyament en immersió lingüística completament. En les escoles públiques també hi ha cursos bilingües, doncs en francès i en català, i també hi ha escoles associatives com la Bressola, on tot és en català. La Bressola seria el model una mica que se pot trobar habitualment arreu de l'estat francès, amb les Castolac, per exemple, al País Basc, o les Calandretes, a Occitània. És a dir que és un model associatiu,
i no públic. I a l'institut de secundària, o sigui, a partir dels 12-13 anys, també es pot continuar l'escolarització en català o no? Sí, hi ha la persona que té un col·legi i, si no, també es pot agafar com opcions de català o també cursos bilingües. Ara, els pares, en general, han vist que els joves que sortien d'aquestes escoles tenien un nivell més alt en francès i en català i aconseguien aprendre més fàcilment altres llengües. És aquesta visió també del bilingüisme, de la integració lingüística i tot això. Hi ha un prestigi social, és veritat. Quan has vingut aquí a la Catalunya Nord, has pogut practicar el català? Sí, de fet, d'entrada, sí. L'he pogut practicar perquè tinc amics i ens coneixem amb gent d'aquí que habitualment parla català o té l'oportunitat de fer-ho. Sí, la veritat és que sí. Ara mateix acabem d'anar a demanar una aigua en un bar i sí, de natural l'hem demanat en català, llavors sí que m'ha semblat que la cambrera mantenia. Evidentment no t'entenen a tot arreu, no a tot arreu et parlen, retornen la conversa en català, però sí que l'entrada en català la proves, aviam què tal responen. Moltes vegades ho hem intentat, però sí que és cert que més enllà de quatre paraules de presentació, en quan inicies una conversa veus que ràpidament o castellà o la majoria passant al francès i al final el que vols és entendre't i veus que, sincerament, el català és quasi més folclòric que realment una eina de comunicació. Potser aquí, no partint d'un punt de partida tan bo com el nostre, crec que no diria que la sensació no és que va enrere. Per cert, si som aquí a Perpinyà parlant del català de la Catalunya Nord, és en bona part gràcies als més de 100 membres de la comunitat que ens donen suport i que han permès, entre altres coses, activar un avantatge tan important com els exercicis que fem basats en els nostres vídeos. Aquests exercicis contenen unes llistes de vocabulari extret de cada vídeo, a continuació una sèrie d'explicacions gramaticals, més uns exercicis, un passatemps i el solucionari. Si creieu que això pot ser un bon recurs per a vosaltres per continuar aprenent el català i millorar-lo, no dubteu a fer-vos membres de la comunitat a través de l'enllaç easycatalan.org/membership i, a més, tindreu accés també a l'espai de Discord on podreu practicar-lo de viva veu amb tots nosaltres cada setmana. Alguna paraula típica del català d'aquí, del català septentrional, o expressió? Aixurit. És una persona molt... té dos sentits. O és una persona molt intel·ligent, que en sap molt, que... o és tot el contrari, que ja ets un aixurit, tu, és que no saps fer res, és que no en saps. Sí. Tinc un mot rossellonès, no ho he utilitzat, però el meu avi diu un ca per dir un gos. Ah, un ca. Un ca. Depèn de com ho dius, de fet. És un autoantònim, no? Perquè és... I és com en català del sud diem un crac, ser un crac. Ah. Un crac pot ser una persona molt espavilada, molt intel·ligent i això, o pot ser un desastre total, exactament. No? Exactament. No ho sabia, però és exactament la mateixa cosa. Aquí, per exemple, entre nosaltres ens diem nin o nina, que al sud seria una mica mal vist, potser perquè seria com la nina és una mica despectiu, o la patota. Aquí no és molt afectiu, A cops, quan dic una trufa a Barcelona, no m'entenen, però no pensi que sigui típic d'aquí. És una patata, no? Sí, però a cops no m'entenen. Per exemple, dieu una guineu. Una guineu se pot dir una guilla, també. Ah, sí. Depèn del puesto, se diu... diferent. Ah, mainatges, sí. No és català normal, això? Ah, d'acord. Ho podries posar en una frase, també? La mainada. Ho dieu, no? Mainada. Mainada, si podíem. Doncs els mainatges. Els mainatges. Crec que a Mallorca també ho diuen així. Els mainatges de Perpinyà aprenen molt bé el català. Mem vol dir també, no? Sí, també. El paio, també, sobretot, que vine de la nostra comunitat gitana, que aquí és molt, molt forta, molt potent, també. Ves a cagar la vinya. Ves a cagar la vinya i torna-me la clau. Vol dir que... no crec que calgui paraules per explicar això. No cal, crec pas no cal que... explicar, és clar. Potser també avorrir-se, com ho dieu? Enyorar-se, us ho dic. És això que tenen? Enyorar-se. Per avorrir-se? M'enyoro. Això perquè en francès és ennuyer, s'ennuyer. Doncs és més semblant. Une voiture es diu un cotxe. I quan trobes a faltar algú? No, dic m'enyoro, també.
Les chaussettes, es diu calcetines. Els mitjons. Els mitjons! Ah, sí, i quan me'n vaig al... Si encomanes una aigua de Déu, la gent no sap què és. S'imaginen que demanes l'aigua de l'Iglésia, que no, l'aigua de Déu és l'aigua de font, bàsicament, però aquí en diem aigua de Déu. I doncs la gent s'enganya i, bueno, jo ja sé que no ho he de dir fora d'aquí, però aigua de Déu. Ah, l'esparcina? Què significa? El berenar. I com ho dieu? Esparcinar. Sí, també per menjar, jo que m'encanta menjar. No diem pas el bacallà, la juliana. Ah. Diem la juliana. Uh-huh. I bueno, els peixos, això... Clar, això també canvia molt d'un poble a un altre de Catalunya, del País Valencià. Sí, sí. Nosaltres diem, quan se diu adiu una persona, per molts anys. Ho dieu això també, no? Per dir adéu? Per molts anys. Se pot dir adéu, adéu, es diu adéu. Per molts anys, vol dir. D'acord, clar, nosaltres per molts anys és per l'aniversari, no? Sí, per molts anys vol dir que longue vie, en francès, longue vie, que duri, que se mantén en bona salut. Mira, diem espiar. Espiar. Sí? Espiar. I quan espieu? Doncs espiem. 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 Espiar quan ets un espia. Espia, quina bonica llibreria que hi ha aquí. M'he fixat que has dit o per dir sí. Això és una influència occitana o és que en català del nord es diu habitualment? Bueno, se diu bastant, eh? Sí. Vull dir, fins i tot vaig descobrir fa un any, una cosa així, un vídeo amb un company, on es que veiem valencians d'una illa al fons del País Valencià, on es que deien o també. Uh-huh. Així que, bueno, són coses compartides amb l'occità, suposi, però que són ben bé catalanes. Sí. Mira, jo el català del nord, el meu avi el parlava, però no el parlava amb mi, el parlava així. I jo és un record una mica intim que tinc, perquè a vegades l'anava a ajudar al camp, per exemple, o a endreçar el seu garatge, que tenia molt gran, i ens fèiem un esmorzar. Un esmorzar al matí, és a dir, sortia bé, és una ampolla de vi, i em deia, ara sortim al camp bajú, que és el camp bajú, doncs és el pernil salat. Diem pas soc, diem sun, diem pas som, diem sem. Diem pas. Nosaltres posem i al lloc de les os, per exemple, jo dic t'estimi i no t'estimo. Però no diem pas jo pensava, diem jo pensavi, jo menjavi, jo cagavi, jo... Quines diries que són les diferències o les particularitats més característiques del català septentrional? Sí, aquest tancament, no? Sobretot en l'accent, més que el vocabulari que puguin utilitzar, desplaces per Catalunya, vas a un poble, vas a l'altre i sempre sents paraules que tu no les fas servir, no? El que penso que crida més l'atenció i que sobta més és això, no? La musicalitat, no? I el tancament, sobretot el tancament vocàlic. Sí. I algunes consonants com les R's, que no són tan fortes, sinó que són més suaus. I, evidentment, suposo que queda un vestigi de cantarella, vulguis o no, una cantarella francesa, no? En aquest sentit. Però sí, però trobo que tot això són particularitats molt, molt amables i molt agradables que fan que aquesta interpretació del català sigui tan, tan maca. I fins aquí el vídeo d'avui. Ja heu vist com es viu en català a la Catalunya Nord? Si teniu una experiència diferent, us animem a que ens l'expliqueu en els comentaris. I per cert, ja vam publicar un vídeo explicant-vos els llocs més bonics per visitar d'aquesta ciutat. Així que si el voleu veure, us el deixem per aquí. Fins al pròxim vídeo. Adeu! Adeu. Si teniu una experiència diferent, escriviu-los en els comentaris. I... Puc haver conjugat la frase més malament? I vinga, jo continuava. Jo ja estava imaginant això com ho subtitulo.